tornarem a plantejar aquest projecte Sí. perquè sabem que les autoritats de França en general són favorables en aquest projecte i a més, a mesura que ha anat passant el temps, més favorables. Vostès saben que l'estat espanyol sempre hi ha tingut una posició contrària, diferents governs de diferents colors, fossin governs del Partit Popular o governs del Partit Socialista, però creiem que estem en un moment en què, vist com ha evolucionat aquest tema en els darrers anys i vistes les necessitats que seguiran tenint en les properes dècades, perquè aquests problemes no s'han acabat, si en un context europeu tan pròxim, de 300, 400, 500 quilòmetres, això és una gran proximitat geogràfica, tenim recursos disponibles i necessitats objectives, per què no connectar aquests recursos amb aquestes necessitats? Però depèn del govern espanyol i Bé, del govern francès. però nosaltres ho plantejarem. Nosaltres ho plantejarem perquè entenem que el govern espanyol no té massa sortides més per resoldre això a llarg termini i bé. Una altra cosa és que vulguin o no vulguin, però ara que comença una nova legislatura espanyola i que hi ha un nou govern que tradicionalment s'havia oposat en aquest tipus de projectes, nosaltres tornarem a recordar que aquesta és la solució amb la vista posada en el llarg termini. Puc fer una altra pregunta al senyor Bourquin? Il y a un travail à relancer, et moi j'y suis très sensible à cela, puisque pour l'instant on est sur un tuyau de taille moyenne, puisque voilà. Le projet actuel pour lequel nous avons passé le débat public, c'est-à-dire que pour réaliser l'ensemble de nos travaux, c'est courant, il faut l'assentiment, il faut un débat public, nous le terminons, il est terminé. Et donc s'il faut aller sur des dimensionnements beaucoup plus grands, on est prêt, ça ne pose pas de problème, mais aujourd'hui, le projet est prêt jusqu'à Narbonne à 2,5 mètres cubes seconde. Et vous comptez 1, 2, 2,5 mètres sont passés. S'il faut aller encore plus loin, nous y sommes prêts, ça ne pose aucun problème puisque tout est structuré, si ce n'est qu'il faudra des dimensionnements beaucoup plus grands. Mais c'est un vieux projet. Voilà, c'est un vieux